Hola, què tal? Com estàs? Avui et plantejo una pràctica per a deixar anar els teus pensaments. Senzillament, acomoda't i si pots observar el cel perquè estàs a l'exterior o perquè estàs al costat d'alguna finestra, observa'l uns instants, observa els núvols, observa com està el cel, si hi ha núvols, com són, i si no pots observar el cel, està bé, cap problema. Senzillament, passes al pas següent, que és tancar els ulls, imagina un núvol blanc, esponjós, mantenir-lo a la teva ment. I quan vegis que apareix un pensament, en comptes de quedar-te'l, en comptes de quedar-te en aquell pensament, senzillament diposita'l en aquell núvol i permet que la brisa se l'emporti i se l'endugui. Molt bé. Quan sorgeixi un altre pensament, senzillament fes exactament el mateix. Col·loca'l en un núvol blanc i permet que la brisa se l'endugui. I continua durant uns instants, durant uns minuts, deixant anar els pensaments, col·locant els pensaments en núvols blancs que se'n van amb la brisa. I senzillament observa. Observa com va canviant tot. I quan et sentis bé, quan et sentis que dones per finalitzat l'exercici, senzillament obres els ulls. Fins aviat.